tan important l'agricultura a la Vall de Bas? Perquè som un lloc atípic a nivell del món. Veureu que hi ha pomes diferents que no estem acostumats a veure al mercat i tot això. Litres al dia de llet. Per això són 12 litres per munyida. Però sí que havíem detectat que hi ha com una desconnexió molt gran entre el camp i la vida urbana. És que és bàsicament coses que podeu fer a la cuina de casa, com us deia, és a dir, formatges frescos, formatges que sense gaires eines, sense gaire coneixement ho farem. Que vol ser una còpia de lo que era una casa de pagès fa 60 anys enrere. Tenim dues varietats de fesols, que són el margoleny i el ganxet.